Després de 48 hores, Cati vol veure quin és l'estat en què ha quedat el seu cotxe, comprat només fa un any. Està ple d'aigua. Tot això d'aquí està ple d'aigua. És nou, nou. No tinc unes ganes de plorar. Ja hi havia una lota de malla que mos va agafar noms i tots, la matrícula del cotxe i tot, i mos varen dir que ells se feien responsables. Ella és una de les damnificades, perquè només en aquest aparcament se n'han vist afectats una cinquantena de cotxes, a més dels trasters. Els 500 litres per segon d'aigua que sortia de la canonada de Maia varen arribar gairebé fins als 2 metres d'altura. El negoci més perjudicat és la floristeria, que calcula en uns 200.000 euros les pèrdues en material i en maquinària. Aquí se va inundar i va flotar la càmera i tota la flor que hi havia de dins s'ha perdut. La part de fora, el motor de la càmera, està completament inundat. O sigui que el motor tampoc serveix. Les primeres investigacions dels pèrits apunten que les pluges podrien haver causat una esllavissada al solar en què es fa una obra que va moure i rompre aquesta artèria d'aigua. L'obra, si vos hi fixeu, veureu que hi ha un mur de contenció i justament on passava la tuberia no hi havia mur de contenció. I els tècnics seran els que diran realment què és el que ha passat, però la primera sensació, la primera impressió és que si hi hagués hagut el mur de contenció, la tuberia no hagués mogut. En aquesta valoració inicial, els pèrits descarten que els edificis hagin patit cap mal a l'estructura.